Soc en Pere Poma i sempre porto un tirador de goma. Us preguntareu per què. Doncs avui parlarem de com ens afecten a l'organisme els diferents materials amb què es fa el carnaval. En Pere Poma té un tirador de goma per fer caure les pomes al cistell. Si seguiu el meu consell per fer callar la gana, pomes cap al budell. Molt bé. Benvinguts, Pere Pomers! Per descobrir com ens afecten a l'organisme els diferents materials amb què es fa el carnaval, tenim l'inestimable ajuda de la tieta Pilarín! Hola! Quan em donaràs aquests camarets que m'agraden tant? Ai, ja va, tieta, ja va. Primer de tot, hem de fer un avís, i és que no proveu de fer aquests experiments a casa, i menys sense la supervisió d'un adult. El primer que provarem és el màstic, que com que el portem a la cara, l'inhalem molta estona. Tieta, respiri això, sisplau. Què és Carolina Breuer? Oi, això és Chanel. És Chanel número 5. Vaja, sembla que no li fa gaire. Deu ser un placebo. Placebo, però placebo, en toto. Sí que me'n fa placebo. Tieta, provarem amb una altra cosa. El confeti. De confeti tenim blaus, vermells, grocs, de tots els colors. Tieta, mengi un d'aquests. Vingui, mengi un. Això què és? No serà bisagre? Provi. Oh! Ai, nen, que m'agafen unes ganes de rembar-me tot. Tieta? I no toca'm una mica, ai! Què m'estàs fent? Segui, tieta. Bueno, i ara provarem una altra cosa que coneixen molt bé els carrossaires. La pols de l'escarxa. Aquesta és de la fina, Això et posa pel nas i no saps ben bé si és bo o no. Tieta, vingui aquí i respiri. Què em faràs provar? Pensa que vas com un coet a la nata. Passi aquí. Ui, nen, ara sí que ja m'has matat. Ara sí que ja n'hi ha puedo más. Tieta, Què? expliqui'm allò que sempre em diu del carnaval, la història aquella. Expliqui-la. Ai, mira, us explicaré una. Quan nosaltres érem petites. Tieta, ja prou perquè potser m'he passat i li donem masses coses. Prenguis una tila, aviam si se li passa. No tens alguna més fort? No, tieta. Una altra cosa que es fa servir per fer formes i figures és el pòrex. Per aquí tinc un tros, Tieta, fumi això, fumi una mica, fumi. Ui, nen, què és això? Mira, m'està agafant son i gana i son i... Deixem-la dormir, que potser li he donat masses coses. Per què no us passi això? Recordeu, heu de fer una mica de coixí. I què millor que per fer coixí que la pizza especial de Red Pizza. Red Pizza. La pizza del Red Pizza. I ara passem a la secció estrella del programa. Què passa, Pere Pomers? On els Pere Pomers em pregunteu tot allò que s'us passa pel cap. Oh, mira, un petrifax. Soc en Josep del bar i et volia preguntar si la cubanita que va sobrar per festa major la puc vendre per carnaval. Home, si la tornes a granitzar, poder sí. Una altra. Quina hora és? 2:45. Oh, quina casualitat. Laboratoris Poma, Mani? Hola, señor Pere Plátano. Poma, Pere Poma, digui'm. Le llamo desde 6 de Nueva York y necesitamos que nos diga urgentemente quién es el carnestolta, ¿sabe usted? Es un caso de vida o muerte. Mira, sap què li dic? Que se'n vagi a prendre pel Me cago en todo lo que se menea, Mireia, hasta los huevos del puto carnestolta. No te ayudo más. Vinga, Pere Pomers, si us ha agradat el consell d'avui, feu follow. Ens veiem la setmana vinent.